La volta al món a peu, dia 109. Nit poc humida però ventosa i, bueno, suposo que aquest vent sec ha fet que no hi hagi humitat per primer cop en molt de temps a la tenda. Està tot absolutament sec i a pesar de que ha plogut. Ha plogut a primeres hores de la nit. Molt bé, tu, nit tranquil·la, amb els taps. No he sentit res. I he de dir que és una mica tard. Normalment surto a caminar a les 7 i encara no he sortit, i són les 7:38. Bueno. Avui, doncs, no sé què ens trobarem. Espero que algun minimarket, algun bar per poder carregar, perquè estaré gairebé tot el dia per aquest tipus de paisatges de muntanya. Veig muntanyes nevades aquí, la carretera, tot plegat. Va, recollim. Aquest és un dels únics pobles on passo avui fins al final del dia, que al final del dia sí que passo per un poble més gran. I jo pensava que aquí podia haver algun bar, però home, dubto molt perquè estan la meitat de cases destruïdes i la meitat d'altres són 4 cases. Em costa parlar perquè fa molt de vent. Ara ha parat una mica, però fa vent i és fred. Llavors, em toca la cara i és un rotllo. No he trobat encara cap contenidor. En fi, seguim. Ha! Veig un contenidor allà al fons. Podré deixar les escombraries d'ahir. Aquí, al costat dels contenidors, hi havia això. Hi ha això que sembla un bar. Hi ha aquí Coca-Cola, Fanta. Hi ha com algunes cadires, però bueno, no hi ha ningú. Jo crec que deuen venir aquí els obrers al migdia a dinar. No sé, fa molt de vent, tu, és horrible, És horrible. Estic per parar una estona, encara que normalment el vent no baixa. Però bueno, va, para una mica. Pot ser que hi hagi llum, no? Aquí hi ha una llumeta. M'he de fer una mica el dolentot i desconnectar això temporalment. A veure si hi ha llum. Hòstia, algú m'he carregat. Sí que hi ha. Doncs mira, aprofito per carregar una mica. Aquesta sí que no me l'esperava. Vinc caminant per la carretera i veig de lluny, de cop i volta, aquí enmig del no-res, literalment, un edifici de 5 plantes. Dic, què és això? I doncs és un hotel que no hi ha gairebé ningú. Hi havia 5 empleats de constructors de la carretera aquí fent un cafè i ara m'he pogut fer jo un altre cafè, carregar una mica la bateria, anar al lavabo. No em puc fer el cafè aquests dies a la tenda. Recordeu que se m'ha acabat el gas i de fet he tirat la bombona i tot. Res, si ho hagués sapigut, no he esperat aquell lloc tan merdós i hagués seguit fins aquí. En fi, també he pogut pujar el vídeo, que ja sabeu que tinc problemes d'internet, però aquí hi ha un bon wifi i l'he pogut pujar. Torna a la carretera pavimentada, torna el vent. La veritat és que el paisatge és guapíssim, Llàstima. Bueno, els núvols donen un punt, també, però el paisatge és guapíssim igualment, Muntanyes nevades aquí, no hi ha gairebé res al voltant. Bé, sabeu que he d'entrevistar a un català per cada país que vagi. No m'heu dit res, però a Montenegro no vaig entrevistar cap català. I a Albània tampoc, de moment. Bé, doncs no passarà. He estat buscant a catalans que viuen a Montenegro i catalans que viuen a Albània
i no he trobat cap. Vaig trobar una noia que es diu Judit, que va a cavall entre Albània i Catalunya, i podíem haver coincidit, però just les dates que jo he estat aquí, just ella acabava de marxar. Una llàstima. A veure, és normal que no hi hagi catalans visquent aquí. Jo pensava que algun, com a mínim, hi hauria, i no, què va. Bueno, doncs res, jo ho he intentat, tu. El projecte que vaig presentar a la Generalitat deia això, que havia d'entrevistar un català que visqués a cada país que vagi, i no ha sigut possible. Bueno, res, doncs els propers països espero que sí. Aprofito per demanar-vos que si coneixeu algun català que visqui a Grècia, sisplau, feu-m'ho saber. Deixem la carretera i agafem aquesta pista forestal. Les dues porten al mateix lloc. Aquesta m'estalvia un parell de quilòmetres i bé, és terra. Això sempre és millor perquè hi ha menys impacte. I bueno, podria ser més tranquil·la, però realment les dues eren igual de tranquil·les perquè no hi ha ni Déu. Ara feia dies que no plovia, Mira, ha començat a ploure. M'hauria de posar la gorra per tapar-me una mica de la pluja a la cara. Bueno, no és tanta pluja moderada, però en pipa. També sobretot perquè encara en queden molts quilòmetres per arribar a la civilització, poder parar, etc. Bé, la pista ara mateix porta pel pati del darrere d'una casa. Hi ha un gai d'indi, que gran que és el gai d'indi, I hi ha un gos. El gos hauria d'estar bordant i protegint una mica aquí la casa, no? Però està super chill. Moltes gràcies perquè em podria estar ara mateix cagant de por, però no. Val, doncs creuem el pati aquest. Mira com es pavoneja. Porto una estona baixant i, bueno, queda una mica de baixada, però ja entomem una mica la part més plana final del dia. Bueno, final del dia. Són les dues encara, 20 quilòmetres porto, 21. Bé, la religió dels albanesos és l'albanisme. Aprofito aquesta frase per explicar una mica la història d'aquest país. Bueno, Albània i tota la zona dels Balcans va ser envaïda pels otomans ja fa molts segles, igual que Bòsnia i que tots aquests altres països que hem anat veient, no? I els otomans van imposar aquí l'islam. Com ho van fer? Bueno, igual que a Bòsnia, doncs, per una part, doncs, amb aquesta invasió a la força, per l'altra banda, intentaven que la gent es convertís amb el tema aquest dels impostos, les rebaixes d'impostos i tal. No va acabar de calar entre els albanesos aquest tema, perquè, clar, és una religió amb moltes normes estrictes, com la de no poder beure alcohol o la de no menjar porc, no? I això no acabava d'agradar. Llavors els otomans van dir, vale, tranquils, a vosaltres, mira, ara ve el gos rabiós, ara m'interromp. Val. No, ja està, ja s'ha parat. Llavors van proposar una branca de l'islam que diu, bueno, sí, vosaltres sou musulmans, però podeu beure alcohol, no cal que porteu el vel i podeu menjar carn de porc, és a dir, una cosa així, simplement perquè es convertissin. I bé, sí, suposo que gran part es va acabar convertint i els otomans van estar aquí molts segles. Va ser el 1912 que Albània va guanyar la independència de l'Imperi Otomà. 1912. Com van arribar fins aquí? Doncs al final del segle XIX, al 1870 llarg, va començar a sorgir un sentiment nacionalista, no?, albanès, en contra d'aquesta ocupació i altres poders estrangers. Aleshores, Albània estava dividida en tres religions, igual que Bòsnia, els catòlics, els ortodoxos i els musulmans. Una divisió que
molt semblant al que ens va explicar la Leila a Bòsnia, era molt artificial perquè aquí tothom era albanès. Albània és una de les nacions d'Europa més homogènies ètnicament. Això vol dir que ha tingut poca migració, han tingut poques mescles amb altres nacions del costat. Llavors, clar, aquesta divisió era artificial, no? Llavors, al final d'aquest segle XIX, al 1870 i pico, va sorgir aquest moviment i van dir, escolteu, totes aquestes religions i divisions són artificials i ens les han posat per dominar-nos les potències estrangeres. Per tant, hem de deixar-nos estar de religions i la religió d'Albània és l'albanisme. Em fa molta gràcia aquesta frase. I bé, com a resultat, Albània avui en dia és un dels països més laics, més seculars de tota Europa. Sí, es veuen moltes mesquites, però a la pràctica doncs, la gent no practica gaire. L'home que va inventar aquesta frase, tan cèlebre, es deia Peško Vasa i la va escriure en un llibre que és molt important pels albanesos, que van escriure això, el 1870 i pico. I com a altra curiositat, la bandera, aquesta bandera, a mi em resulta bastant impactant i m'agrada bastant la bandera d'Albània. He mirat què significa i bé, el roig, evidentment, doncs, com a totes les banderes del món, significa doncs, la sang dels caiguts, el sacrifici, bla, bla, bla. I l'àguila aquestes, que és una àguila amb dos caps, doncs representa el nord i el sud d'Albània, que tenen les seves diferències, el que sigui, i és la unió d'aquestes dues parts del país. Doncs en la broma ja són les 4, tu! Molt maca aquesta part també, ara estic a la part al fons de la vall gairebé, amb aquest riu que fa aquests meandres, hi ha alguns ametllers o cirerers florits, molt maco. I doncs res, avui què? Avui m'agradaria anar a algun allotjament. Per què, Enric, si ja n'has fet un fa 2 dies? Bé, és que avui juga al Barça. Juga al Barça i és un partit important, la Champions, tornada de, no sé si són octaus de final, i home, és un partit important, em ve de gust veure'l, i tal, no, poca més explicació de donar, no? Ara, d'aquí 45 minuts, he de fer una trucada amb el programa Òrbita B de BTV, que és ja la tercera vegada que em truquen, està molt bé, i crec que queda bastant encara per caminar, potser uns 12 quilòmetres o alguna cosa així. A les 6 i pico acabaré. Les 5. Ara he parat una bona estona, uns 20 minuts o així, 15 per fer l'entrevista amb BTV. Programa Òrbita B, molt macos, els hi vaig enviar una postal i els hi va fer molta il·lusió, i a mi enviar-vos-la. Bé, quines aigües, no, turqueses, d'aquest riu. Jo crec que si avui fes un dia de sol seria espectacular ara mateix. Ja ho és, de maco, però encara més. M'apropo a la primera població, que es diu Mametille o alguna cosa així. No he trobat cap allotjament a bon preu i llavors vaig al següent, que està això, a uns 8 quilòmetres, i són les 5 ja, vull dir que espavilem. Ja he arribat a Tepelene. Sembla un poble bastant maco, veig aquí unes muralles. He vist que al Google posava fortalesa. Demà al matí investigaré. En qualsevol cas, són les 18:35. Això vol dir que queden 10 minuts perquè comença el partit, perquè els he donat per jugar a les 6:45 a la Champions. Bueno, ja em va bé, així em vaig dormir més d'hora també. Estic a pocs metres de l'hotel, habitació, apartaments. Realment preferiria veure el partit en un bar, perquè aquí a Albània he vist que els agrada bastant el futbol. Sempre hi ha la tele posada en tots els bars, llavors, a veure si puc trobar-lo. Us imagineu que em trobo a culers albanesos? D'acord, ja he entrat a l'apartament i res, estic buscant un bar. Ja ha marcat el Barça, tu, el primer, Rafinha. Bé, he trobat el bar. No puc enfocar la pantalla perquè probablement xaparint el vídeo de seguida, les normes d'antipirateria de la Lliga són molt estrictes. Bueno, no és la Lliga, és la Champions, però és el mateix. Bé, anem 2-1 ja, i no he vist cap dels gols.
Per què? Perquè he arribat aquí, he demanat una birra, he dit, teniu menjar? No. He hagut d'anar a l'altra banda, a l'altra bar a buscar el menjar i anaven 1-0, 1-1 i ara 2-1. No he vist cap dels gols. En fi, 2-1, anem bé. Senyors, birra. Birra, avui celebrem, tant de bo que guanyi el Barça, i celebrem 3.000 quilòmetres. Vaig dir que cada 1.000 quilòmetres se'm prendria una cervesa i aquí estic prenent una cervesa albanesa, el bar. Vinga, a veure si guanyem. 5-2, tu, Lewandowski. Perfecte, així puc anar-me'n abans que s'acabi el partit a l'hotel, dutxar-me i tot plegat, que estic cansat. Avui 42 quilòmetres. 42 quilòmetres, un cafè, cap refresc, 2 cerveses, una a la primera part i una a la segona part, i he parlat amb 2 persones, ara al bar, m'han dit, tifosi Barcelona? I jo, sí, els he tret el carnet del Barça, que el porto, el carnet del Barça, i oh. Molt bé. Hem guanyat, diria jo, bueno, encara estan jugant, però 6-2, home, jo diria que sí. Estic cansat, estic cansat. Les 8:26, mira, està bé, està bé. És bona hora per dutxar-me i tal i qual. Ha sigut molt bon dia avui, realment. La part del vent del principi ha sigut una mica incòmoda, els moments que plovia i tal, però realment hem caminat per llocs molt bonics, sols, hem vist prats, rius, tal... Molt bé, tu, molt bé. Escolteu el podcast? Ha sortit un nou capítol en el que parlo del que m'ha passat fins ara a Albània i bé, ha quedat molt bé, així que doneu-li una ullada com sempre. I poca cosa més. Fins demà, bona nit.